d'octubre. Soc membre de la plataforma en defensa de la llei de dependència, em diuen Beatriu Tudela i tinc un xiquet gran dependent. Anem a donar part al manifest, d'ací tenim els companys. A veure, cada 9 d'octubre els valencians es reunim per a celebrar la nostra identitat com a poble. Des d'aquest humil racó de la plaça de dins d'Alcoi fins als solemnes salons del Palau de la Generalitat a València. Els habitants d'aquestes terres participem en una gran festa cívica que té com a principal objectiu reivindicar els nostres senyals culturals i la nostra capacitat d'autogovern. Són dies de balanços i d'il·lusions. Són dates propícies per a la reflexió sobre un model polític que des de fa 30 anys ha deixat en mans dels valencians moltes de les grans decisions sobre el seu futur. Des de la plataforma en defensa de la llei de dependència de l'Alcoià Comtat, considerem que la difícil situació generada per la crisi econòmica i pel desmantellament progressiu de l'estat de benestar impulsat pel govern central i l'autonòmic ens obliga a anar més enllà de la mera celebració festiva. Fa necessari aprofundir en l'anàlisi crític d'una dinàmica institucional que margina els col·lectius més desfavorits i que ignora sistemàticament les necessitats reals d'aquells sectors de la societat que haurien de rebre més atenció dels poders públics. Per damunt dels eterns debats sobre banderes, himnes o sobre reformes estatutàries, ha de prevaldre sempre una idea central i irrenunciable. La Generalitat, el govern autonòmic dels valencians, hauria de ser un govern per a les persones, una administració pròxima i àgil, de la qual la principal raó de ser és atendre amb rapidesa les demandes d'una ciutadania especialment vulnerable en aquests durs temps de recessió econòmica. Mentre no es complisca aquest principi bàsic, hi haurà molts pocs motius per a la celebració, ja que estarem parlant del fracàs col·lectiu d'un model polític, del naufragi d'unes institucions que han perdut el contacte amb la societat i que incompleixen clamorosament el fi per al que van ser creades. Les persones dependents i els familiars i les famílies que les rodegen s'han convertit en les primeres víctimes d'una Generalitat que eludeix les seues obligacions més bàsiques en matèria de serveis públics i que s'ha convertit en un exemple internacional de mala administració i de balafiament dels diners públics. Aquest col·lectiu pateix per duplicat els efectes de la crisi econòmica, ja que, a més d'enfrontar-se als drames de la desocupació i de la recessió, ha de suportar el retall sistemàtic d'unes prestacions socials i sanitàries que els són absolutament vitals i, mentrestant, han de contemplar amb indignació com en aquest territori es buida de continguts l'aplicació d'una llei de dependència nascuda amb l'objectiu d'oferir suports al que és, sense cap gènere de dubtes, el sector més indefens de la població. La plataforma en defensa de la llei de dependència vol denunciar el boicot aplicat per l'administració autonòmica valenciana a un pla social del que en la comunitat depenen més de 60.000 persones i al COI prop de 3.000. Des dels retards en la tramitació de les ajudes, passant per retalls del 15% en les prestacions per cures en l'entorn familiar. Els dependents han hagut d'enfrontar-se des de sempre amb una muralla burocràtica per accedir a unes aportacions cada vegada més reduïdes. Altres mesures, com l'eliminació de les cotitzacions als cuidadors no professionals, la introducció del copago per als ingressats en residències o l'exclusió dels dependents moderats, han contribuït a retallar l'impacte positiu d'esta legislació, deixant a les famílies en una situació econòmica molt complicada. La reducció en un 46,8% de les aportacions del govern central a la llei de dependència anunciada en els pressupostos del 2014 suposa la condemna definitiva per a una via assistencial que en el País Valencià ja estava a baix mínims, ja que aquesta comunitat autònoma figura en l'últim lloc del rànquing d'aplicació de la llei de dependència. Com a representants del col·lectiu de les persones dependents, volem aprofitar este 9 d'octubre per a cridar
ben alt, que no estem disposats a renunciar als nostres drets, que seguirem avant en la nostra defensa d'una llei de dependència que continua sent una iniciativa viable i la paralització de la qual només es deu als puris motius polítics i a una interpretació esbiaixada i interessada de la realitat. És una qüestió de justícia i de dignitat per a tots aquells valencians que volen i han de desenvolupar les seues vides al marge de l'exclusió social a què ara se'ls està condemnant. Des d'aquesta plataforma volem fer una crida a tots els partits i a totes les institucions perquè facin un esforç de reflexió de les seues prioritats i perquè recorden que, per damunt de les estratègies polítics i dels criteris economicistes, les persones continuen sent el més important. Moltes gràcies.